De què t'estàs oblidant quan estàs fent la teva fitxa de personatge de l'anell únic? Per què tinc 3 números en blanc? No entenc res. Si no vols que et passi com a ell, apunta. Hola, soc Lissi, el màster d'enrolats, i avui aprendrem a fer una fitxa de personatge de l'anell únic. Per altres normes com viatge, combat o avenç del personatge a través de la fase de germandat, ja farem altres vídeos. L'objectiu d'aquest vídeo és que surtis d'aquí amb una fitxa de personatge feta i preparada per jugar a la partida. Hi ha dues coses que definiran qui és el teu personatge i qui és a la companyia: la cultura heroica i la vocació. La cultura heroica vindria a ser qui són els teus ancestres. Potser ets un verdenc provinent de les terres salvatges, a l'Orient Llunyà, d'una casta noble i sapat i d'esperit intrèpid. O potser ets un elf de Lindon, amb una saviesa inassequible pels homes. També pot ser un alegre i amistós hobbit de la comarca, que sempre és bona companyia. Potser t'agrada més la senzillesa d'un home d'abrí, que també és savi i espavilat a la seva manera. I si vols ser algú més silenciós o misteriós, potser t'encaixa més un muntaner del nord provinent dels Dúnedain. I si no, també pot ser un orgullós nan del poble de Durin, difícil de subjugar o corrompre i excepcionalment fort per la teva alçada. I nosaltres, en aquest cas, serem un nan. No aprofundiré més en el lore de les races en aquest vídeo, així que tirem endavant. Comencem a omplir la fitxa. Segons la cultura heroica que hagis triat, tindràs una bonificació diferent. Anem a veure-les. La dels verdencs es diu agosarats, i totes les seves tirades de valor estan afavorides. Els elfs de Lindon tenen habilitat èlfica, el qual vol dir que pot gastar un punt d'esperança per obtenir un èxit màgic a una tirada d'habilitat, sempre i quan no estigui desmoralitzat. Com a hobbit, tens sensatesa del hobbit. Això vol dir que totes les teves tirades de saviesa estan afavorides i que quan hagis de resistir efectes de l'ombra basats en l'avarícia, tindràs un dau més a la tirada. Si ets un home d'abrí, tens sang d'abrí i dones un punt més de germandat a tota la companyia, un punt més per cada membre d'abrí que tingui aquesta. Els muntaners del nord tenen el benefici cultural rei entre els homes, que et dona un punt més a l'atribut que tu vulguis. Si ets un nan del poble de Durin, ets formidable i les teves armadures passaran la meitat, només les armadures, no els escuts, i sempre rodolint cap amunt. El següent pas és definir el nivell de vida, que entre altres coses definirà quina és la riquesa inicial del teu personatge. Tot i que la riquesa inicial sigui un número, no vol dir que això siguin les monedes que tens, etc. És un valor més genèric i més conceptual. I gràcies a Jordi Almatallú, que en un altre vídeo ens va resoldre un dubte, i ara ja sabem que la riquesa no es compta quan comptes la càrrega, que ja ho veurem ara. Tindràs un nivell de vida que serà o frugal, o mitjà, o pròsper. Podria variar si el teu director de joc, que no es diu director de joc, es diu... Podrà variar si acordes una altra cosa amb el mestre del saber? Doncs sí, és un joc de rol, podeu fer el que vulgueu. En aquest vídeo seguirem les normes del manual, però feu el que vulgueu. Següent pas, els atributs. Cada cultura heroica té 6 maneres de repartir els seus atributs. La forma de triar-les pot ser o triar-les directament o tirar un dau de 6. En el nostre cas, tirarem un dau. Un 3. I això que acabem de triar o se'ns acaba d'assignar és el nivell, i això anirà a la part corresponent de la part de l'atribut de la fitxa. Per tant, el nostre nan ara tindrà aquests atributs. I per què li diem al nostre nan? Per què no té nom? Per què no proposeu un nom aquí als comentaris? Com li diem al nan aquest, va? En base als nivells d'atribut que ens acabem d'assignar tindrem uns valors derivats. Aquests valors derivats són la resistència, l'esperança i la parada. Us deixo per aquí la taula perquè pugueu veure quin valor us correspon. El valor de resistència del nostre nan de l'exemple vindrà definit per 22 més la seva força, com diu la taula. Per tant, haurem d'agafar 28 i ficar-ho al seu màxim de resistència. Però també hem d'apuntar la resistència actual, que evidentment començarà al màxim, és a dir, al nostre exemple 28, a la part centre dreta de la fitxa. Aquest valor és el que afectarà la càrrega i altres factors. L'esperança seria el mateix però amb el número de cor i en aquest cas l'hem d'apuntar també a la part centre dreta de la taula. I en el cas de l'enginy doncs assignarem la seva parada. I ja, per anar acabant amb la part dels atributs, anem a buscar el número objectiu, que és el que volen dir les sigles NO. El número objectiu és el valor que han de superar les tirades per tenir èxit en qualsevol prova. Ara anem al cos de la fitxa i anem a veure quines habilitats et corresponen per la teva cultura heroica. No m'entretindré a explicar-les, teniu la definició al llibre i està bastant concret, així que anirem per feina. Això sí, aquesta divisió no és aleatòria. Cada habilitat s'enfrontarà al número objectiu de l'atribut que té sobre seu. És a dir, una tirada de sigil, per exemple, s'enfrontaria a enginy i una tirada de viatge s'enfrontaria a cor, per exemple. I en principi la divisió horitzontal també serveix com perquè vegis que hi ha atributs que tenen similitud entre ells, tot i que no siguin ben bé el mateix. Això sí, si tens una part equilibrada, sempre serà millor que alguns es pugin uns atributs i alguns altres uns altres. Així que parleu amb la colla abans de fer el vostre personatge si voleu tenir-la equilibrada. Si no, evidentment, podeu fer el que vulgueu. A cada una de les taules d'habilitat que he anat mostrant us podeu haver fixat en que hi ha algunes habilitats subratllades, en concret 2 per cada cultura heroica. Això vol dir que heu de triar-ne una i fer-la com la vostra habilitat preferida. En el nostre cas, triarem viatjar. Això vol dir que cada tirada que facis de viatjar estarà afavorida. El proper pas és triar les perícies de combat. Podem assignar-ne 2 punts a una de les dues opcions que ens donen. En el nostre cas, destrals o espases, triarem destrals, i després tenim un tercer punt
que podem ficar on vulguem de les altres perícies. Jo la ficaré a arcs perquè trobo que és una molt bona habilitat per tenir, sobretot per actuar al principi del combat, però això ja en parlarem quan parlem de combat. I com ens recorda la seva posició dins de la fitxa, aquestes perícies de combat s'enfrontaran al número objectiu de força. Una altra cosa que també ve marcada per quina és la teva cultura heroica són els trets distintius entre els quals pots triar. En podeu triar 2 entre la llista dels que permeten la vostra cultura. Els trets distintius serveixen per 2 coses. Una, perquè tant tu com els teus companys de taula vegin més definit el teu personatge i serveixi més per background i per crear una bona narrativa, i 2, perquè el teu personatge pugui aprofitar aquest tret en el seu favor. A vegades pots fer una tirada gastant un punt d'esperança dient que estàs inspirat, perquè aquesta habilitat, aquest tret, et dona benefici. Si el teu màster dona el vistiplau, podria considerar-se que estàs inspirat. Si estàs inspirat, quan gastis un punt d'esperança per la tirada, en lloc de tenir un dau més, en tindràs 2. I els atributs que tenim són àgil, et mous amb agilitat, ets gràcil, alegre, no ets fàcil de desanimar, sempre vas amb un somriure, alt, ets més alt que la majoria de la gent, astut, tens un enginy agut i estàs disposat a fer-ho servir, oi? Audaç, creus en les teves capacitats, això t'enforteix i estàs disposat a posar-te en perill si cal. Ben plantat, ets normativament guapo i això pot aportar-te beneficis, aprofita'ls. Ben parlat, pots fer servir la teva gàbia, la teva habilitat amb les paraules com per convèncer gent que faci coses o per no ofendre algú quan estàs dient coses que potser són complicades de dir. Bona vista, si ets com jo, aprofita que un món de fantasia pots tenir una vista de com la vida real. Entusiasta, tens interès per les coses i estàs motivat. Ferotge, tens un costat salvatge que pot aflorir. Fidel, la teva lleialtat és imperturbable. I això ho sap la gent. Franc, és habitual que la gent vegi que mostres unes intencions honestes. Generós, ets una persona que sempre pensa a les necessitats dels altres. Honorable, ets una persona que sempre pensa en actuar de la manera més justa possible. Orgullós, això és que tens estima per les gestes de la teva gent, de la teva colla i de tu mateix. Pacient, ets més tolerant amb les adversitats que poden venir. Reservat, acostumes a guardar-te bé les teves opinions. Rígid, tens una natura severa. Rústic, tens unes maneres més simples. Senyoral, que seria tot el contrari. Subtil, quan aconsegueixes coses d'una forma més astuta o més recargolada, que no faria algú altre. Suspicaç, sempre estàs a l'aguany de l'entorn i t'adones de quan alguna cosa no encaixa. Tafaner, la teva ànima curiosa s'anima amb facilitat. I tossut, ets tossut. I el nostre nan serà tossut i serà orgullós. Potser us heu fixat que hi ha unes virtuts culturals que són úniques a cada raça. Això no en parlarem ara perquè no es tria quan es crea el personatge, sinó quan s'avança. Per tant, en parlarem quan fem el vídeo sobre la fase de germandat i l'avenç del personatge. I per acabar amb la cultura heroica, ens dona una llista de possibles noms de personatge. Podeu seguir-la o podeu saltar-vos-la. És rol, podeu fer el que vulgueu i si el voleu dir al fons a la dreta al vostre personatge i tothom a la taula està còmode amb això, endavant. I ara que ja hem triat i assignat els trets de la teva cultura heroica, anem a parlar de la vocació. Si la cultura heroica era qui són els teus ancestres, la vocació és qui ets tu i què fas amb la teva vida. Però stop un moment, no tens un amic que es volia fer una fitxa de l'anell únic? Per què no li envies aquest vídeo? I de pas, fes m'agrada, comparteix, si hi ha alguna cosa que creus que m'estic deixant, comenta-ho, i si hi ha algun tema que t'interessa que em parli més en el futur, doncs també deixeu els comentaris i us llegeixo tots, i us agraeixo molt la col·laboració i m'ajudeu molt, i res, segueixo amb el vídeo. Tenim 6 vocacions per triar. La vostra vocació és allò que us ha fet convertir-vos en herois. Què eres tu? Un intrèpid buscador de tresors? Un campió que suposa el retorn de l'ombra? O un capità que, com a tota persona valerosa, és el teu dret i el teu deure aixecar-te? Un erudit que, com tot home savi, sap que el coneixement fa d'aquest món fosc un lloc una mica menys perillós? Un guarda que defensarà a tot aquell que no s'hagi pogut defensar a si mateix? O un missatger que aconsegueix unir a tots aquells que es senten sols en aquest món fosc? El que hagis triat definirà el següent. Per una banda, haurem de triar 2 de les 3 habilitats afavorides que et venen marcades per quina vocació has triat, i haurem de sumar-la a la que ja hem triat abans quan hem triat la cultura heroica. Per al nostre exemple, farem que el nostre nan, que per cert encara no té nom, sigui capità. I li farem... Bé, ja no el veig gaire de persuasori, així que farem que triï les altres 2 habilitats, que són encoratjar i guerrejar. La següent cosa que marca la nostra vocació és un altre tret distintiu que s'afegeix als 2 que hem triat quan hem triat la nostra cultura heroica. Un buscador de tresors tindrà el tret distintiu lladregueig. Aquest tret distintiu et permet potser furtar alguna coseta, obrir una porta, tancar-la i atancar-la, aconseguir coses o colar-se a llocs que són de difícil accés, etc. El tret distintiu del campió és el coneixement de l'enemic. Això et dona un benefici davant de certes criatures. N'has de triar una de les que us deixo per aquí a baix i només contra aquell tipus de criatura tindràs benefici. El nostre nan és capità i per tant té el tret distintiu lideratge. Això farà que els altres recorrin a tu de forma natural o que tu puguis liderar d'una forma més fructífera que no ho faria algú altre. Si ets un erudit, tindràs el tret distintiu rims del saber.
Els rims del saber són una espècie de versos que han anat passant de boca en boca, transmetent història i coneixement durant el temps. Un guarda té el tret distintiu coneixement de l'ombra. Tu saps que hi ha una cosa que uneix els malvats en una sola força, i saps que aquesta cosa és l'ombra i que aquest coneixement, cada dia que passa, s'expandeix més. I, si ets un missatger, tens el tret distintiu folklore. Això et permet saber quin llenguatge fer servir, depèn dels llocs on vagis, quines cultures es fan i tenir coneixement local dels llocs que visites. Ara ve la part més fosca del teu personatge, el camí de l'ombra. El teu personatge es pot desviar del camí de la llum. Com ho farà dependrà totalment de quina és la vocació que has triat, perquè els teus punts forts també determinen quines són les teves pors, les teves inquietuds, i això l'enemic ho aprofita. Un buscador de tresors seguirà el camí de l'ombra mal de dracs. Això implica que començarà a donar-li més valor a les seves possessions que fins i tot als seus amics. Tanta riquesa acumulada el pot fer tornar-se avariciós, i això ho aprofitarà l'enemic per fer-lo dèbil. Un campió podria caure en la maledicció de la venjança. Acostumarà a desenvainar l'espasa amb facilitat, a fer servir la violència per aconseguir els seus objectius, a anar per un camí que no és del tot recte. El nostre nan, ja que és capità, podria començar a sentir un anhel de poder. I tots sabem que al senyor Fosc no hi ha res que li agradi més que el poder. Un erudit seguirà el camí de l'ombra anhel de secrets, ja que el coneixement és poder, també ens pot fer anar pel mal camí, i en aquest cas, potser comences a creure't que ets millor que els demés o que saps més que els altres i taxant-los d'ignorants. Un guarda pot caure en el camí de l'ombra, de la desesperança, perquè no hi ha ningú que sàpiga més de l'ombra que un guarda, i perquè un guarda sap lo poderós que pot arribar a ser aquest enemic, i davant d'un enemic tan terrible que menys que perdre l'esperança. I per últim, un missatger podria caure en l'angoixa de Rodamont, no tenir un lloc al que dir caça, no tenir un lloc on tornar, no tenir un de terra per la que lluitar, no sentir-se en lloc. I ara que ja tenim assignats tots els valors que venen tant de la cultura heroica com de la vocació, anem a assignar els punts d'experiència. El teu personatge no va néixer ahir, sinó que ja té una mica d'experiència. Aquesta experiència es quantifica en 10 punts, que ara repartirem. Entrenar qualsevol habilitat val els mateixos punts d'experiència, però depèn de quants rangs pugis, valdran més o menys, de la següent manera. Els punts d'experiència els pots gastar en millorar tant les habilitats com les perícies de combat, tot i que ara explicaré per què ens interessa al principi gastar-los més les habilitats que en les perícies. Per posar el primer punt a una habilitat a la qual no en tens cap, sempre et sortirà més econòmic que ficar-ne a una que ja tens entrenada. És a dir, cada cop que milloris un rang, serà més difícil millorar el següent. Millorar de 0 a 1 una habilitat és molt més econòmic que millorar-la de 3 a 4. El nostre nan és molt viatger. Així qualificarem encara un altre punt més a viatjar. Per tant, passarà de 3 a 4, que ens costarà 5 punts. A l'hora de crear un personatge, el màxim rang que pot tenir a una sola habilitat és de 4 punts. De la mateixa manera que una perícia de combat només en podrà tenir com a màxim 3. Volem que el nostre nan sigui bo encoratjant, així que li assignarem 2 rangs. Però què vol dir això? Que ens gastarem en total de 3 punts, perquè ens gastarem un punt per al primer punt i 2 punts per al segon. I ens queden 2 punts que els assignarem a saber per pujar de 1 a 2. Ho podríem fer diferent d'una forma més optimitzada, però això ja és cosa vostra. Podríem haver millorat en lloc de les habilitats les competències de combat. Ara és més car millorar les competències que les habilitats, per tant jo crec que surt més a compte fer-ho quan avances amb el personatge, però això també és cosa vostra. Si us fixeu a la taula, pujar de 0 a 1 val 2 punts, pujar de 1 a 2 val 4, per tant si teniu un punt o una perícia de combat i la voleu pujar a 3, us costarà un total de 10 punts. Si voleu pujar de 0 a 3 una, us costaria 12. I jo personalment trobo que per començar l'aventura tenir 2 punts ja assignats de base a una perícia de combat tal com venen ja està prou bé. Ara anem a l'equip inicial, és a dir, les possessions que té el teu personatge. La dividim en 3 grans blocs. Una és l'equipament de combat, 2 és l'equip de viatge i 3 els objectes útils. L'equip de combat, evidentment, és l'equip que feu servir per combatre. Començarem per l'arma. Podeu triar una arma per cada perícia de combat que tingueu entrenada. En el nostre cas, tenim entrenades les destrals i l'arc. Després d'omplir la fitxa amb els atributs de les armes que hem triat, anem a l'armadura. L'armadura la pots triar de la llista que t'ofereixen sempre i quan compleixis el requisit de nivell de vida mínim. Heu de tenir en compte, com veieu a la taula, que el casc es compta a part de l'armadura, perquè a vegades pot ser que el portis ficat i a vegades pot ser que no, depenent del context. Llavors s'hauria d'aplicar els modificadors segons la situació. I si, com en el nostre cas, decidiu que el vostre personatge porta un escut, heu de tenir en compte que el nivell de parada no té res a veure amb l'armadura. Una cosa és l'armadura i una altra cosa és el nivell de parada. Això ho explicarem
quan fem un vídeo en el que parlem de combat. I ara, en el nostre cas, modificarem el valor de parada afegint-li a l'escut que ens hem ficat. I ara anem a parlar de l'equip de viatge. L'equip de viatge és el que porta el teu personatge per viatjar. Bé, poden ser mantes, la motxilla, una cantimplora, tot el que tu se't pugui acudir que el teu personatge necessita i que no sigui algo estrambòtic. I el tercer tipus d'equipament són els objectes útils. Aquests objectes són coses que no són ni armes ni armadures, però que ens poden servir per millorar algunes tirades d'algunes habilitats. Pot ser un bàlsam per calmar el dolor, pot ser una corda amb un ganxo que t'ajudi a certes tirades d'atletisme. Recordeu, només un sol objecte pot servir per millorar una tirada, i sempre amb el vistiplau del mestre del saber que ha de provar que aquest objecte serveix per a aquesta finalitat. En cas de que s'apliqui, sumes un dau de 6 a la tirada. Segons la teva cultura heroica i en conseqüència el teu nivell de vida, podràs saber quants objectes útils pots tenir. En el cas del nostre nan, en podrem tenir 3. Ja que hem dit que el nostre nan era un viatger, farem que tingui, per una banda, un faneret, una col·lecció de mapes i una pedra solar per orientar-se quan fa mal temps. Ara que ja tenim tot l'equipament, anem a veure quanta càrrega portem per veure si podem suportar tant de pes, tenint en compte que el nostre personatge és un nan del poble de Durin i per tant l'armadura passarà a la meitat per ell. En el futur ja faré un vídeo parlant de les dinàmiques de viatge i de la càrrega. I què ens ajuda amb la càrrega? Doncs les muntures. Aneu pensant el nom del vostre cavallet o del poni, a no ser que sigueu frugats, perquè en aquest cas no tindreu ni un ni l'altre. El tipus de muntura que teniu vindrà dictaminat per vostre nivell de vida de nou. Si la teva cultura té un nivell de vida frugal, no tindràs muntura a l'inici de la partida. Si és mitjà, en tindràs una que més o menys dona el pego, però si tens un nivell de vida més pròsper, sí que tindràs una bèstia digna. El nostre cavall serà un homenatge a la seminana Rita, així que es dirà Ramon. M'apropo el cavall aquest i en plan està ultramort, no? Vale, doncs faig ventriloquia en el cavall. No et preocupis, Rita. Ara anireu en lloc millor. Ramon, podies parlar tota l'estona i no m'havies dit mai res. Esperem que aquesta vegada duri més, ja que és d'un nan de Durin. Assigna l'atribut de vigor al teu cavall segons correspongui a la taula. Si tornem a la nostra fitxa, anirem a les recompenses i a les virtuts inicials. Les recompenses són atributs que s'apliquen al teu equipament, mentre que les virtuts són millores que s'apliquen al teu personatge en si. Aquestes venen marcades pel teu número de valor i de saviesa que aniràs avançant conforme avances amb el teu personatge, però que ara al crear la fitxa tindràs un punt a cadascuna. Tots els jugadors començaran la partida amb un atribut i una recompensa. Nosaltres triarem un escut reforçat i confiança. I com he triat aquests atributs, ficaré els bonificadors que corresponen a la parada i a l'esperança. Ara, en comunitat, haureu de triar quin és el patró de la vostra companyia. Jo us recomano que si hi ha algú molt fan del Senyor dels Anells i li fa molta il·lusió que apareixi algú que aparegui, tot i que us aporten diferents beneficis que podeu mirar quin us interessa més, teniu la fitxa del llibre. Però que si us fa molta il·lusió que surti el Bilbos aquest, tot i que no tingui res a veure amb el tipus de companyia que heu creat, fiqueu el Bilbos aquest perquè al final l'important és passar-s'ho bé i també sentir-se que estàs formant part del món de Tolkien i de la forma que a tu t'agradi més. Així que nosaltres ficarem el Bilbos aquest. Un patró és un guia. Serveix perquè la companyia sàpiga quin és el següent pas a fer, sàpiga per on anar, tingui missions, entre cometes, assignades, o el mestre del saber pugui guiar-nos una mica a través d'aquest personatge. I també heu de triar el refugi. El refugi serveix com a base d'operacions de la companyia, un lloc on reunir-se o un lloc on passar la fase de germandat. Una fase en la que pots mirar el teu personatge, recuperar els teus punts d'esperança, entre altres coses que ja en parlarem al vídeo en el qual parlem de la fase de germandat i de l'abans de personatge. Ara anem a parlar del valor de germandat. El valor de germandat és un valor comú, comunitari entre tota la gent de la companyia. És a dir, tots tindreu el mateix valor i vindrà marcat per quantes persones sou, quantes persones d'obrir, bé, altres variants que poden haver-hi, també segons quin patró tinguis, pots sumar o baixar. En el cas del nostre nan, com a la seva companyia són 3 persones i cap d'elles és un home d'obrir, no tindrà cap benefici a part del que ja ve de base i llavors tindrem 3 punts de germandat. Aquests punts, quan el gasten, s'ha de fer per concepts. Recordeu que aquests punts es recarreguen al final de cada sessió, és a dir que gasteu-los durant la sessió. El focus de germandat. Quan crees el teu personatge i els altres jugadors creen els seus, tu has de tenir un focus de germandat, és a dir, un altre membre de la companyia en el que tu dipositis la teva confiança. Cadascú triarà algú altre per ser el seu focus de germandat i tindrà 2 coses, una positiva i una negativa. La positiva és que cada cop que l'ajudis tindràs un dau més a la tirada, és a dir, normalment quan ajudes a algú li dones un dau més de 6 a aquesta persona. En aquest cas, si és el focus de germandat, imaginem que el nostre amic nan, el seu focus de germandat és l'Elderbar i l'Elderbar vol fer una tirada per pujar un mur i tu l'ajudes amb la seva tirada d'atletisme, l'Elderbar tindrà potser ha de tirar un dau de gesta i un dau de 6, però com que tu l'ajudes, de normal tindria 2 daus de 6, però com que a més ets el seu focus de germandat, tindria un total de 3 daus de 6, un per la seva pròpia habilitat i 2 perquè tu ets el seu focus de germandat i l'estàs ajudant. Però no tot és bo, perquè quan el teu focus de germandat rep una ferida o un mal d'ombra molt important,
tu directament reps un mal de punt d'ombra, és a dir, perds un punt d'ombra sense dret a cap tirada de salvació. I si voleu saber com s'avança, com millorar el teu personatge, conforme avança l'aventura, el tens el vídeo que trauré sobre la fase de germandat i l'abans de personatge, en el qual explicaré aquestes coses. De moment només heu de saber que després de cada sessió de joc se us assignen 3 punts d'habilitat i 3 punts d'aventura. I ara ja, per acabar, anem a omplir els valors que encara ens queden en blanc. Recordeu que hi ha molts factors que començaran a 0 perquè encara no teniu fatiga, encara no heu rebut cap mal per l'ombra, etc. Així que aquests valors estaran en blanc o estaran a 0. I bé, si us queda algun dubte, alguna cosa que no hem pogut resoldre, alguna cosa que considereu que ha quedat al tinter, comenteu-ho i ho intentarem parlar entre tots. I res, espero que us hagi agradat el vídeo. Si us ha agradat, subscriviu-vos, like, etc. i compartiu-lo. Us deixo per aquí l'aventura que vaig jugar a l'anell únic i ens veiem al proper vídeo. Molt amor a tothom i fins aviat. Deixeu tot menys l'indispensable. Calen alleugers. Hem de caçar uns quants orcs.